L'origen del feudalisme. Després de la caiguda de l'Imperi Romà, Europa es va ruralitzar, és a dir, les ciutats van ser abandonades quasi totalment i la gent s'instal·là al camp, a causa del temor als saquejos dels pobles bàrbars. Al camp, la gent va entrar en dependència respecte dels senyors de la guerra. Quins eren els senyors de la guerra? Eren cabdills guerrers que controlaven el territori des de fortaleses. Aquests, senyors de la guerra, sotmetien els camperols oferint-los protecció a canvi de treball. Després de la batalla de Poitiers a l'any 732, el regne franc es va convertir en una referència per a Europa i l'any 768 Carlemany va pretendre recuperar la unitat de l'imperi romà. Aquesta vegada des del regne franc es va expandir des de l'oest a Alemanya fins al centre d'Itàlia per l'est i fins al riu Ebre pel sud. Així, l'any 800, Carlemany es va fer coronar nou emperador i va fundar l'imperi carolingi. Com que les terres dominades eren molt amples, va dividir l'imperi en províncies. Les províncies en comtats i marquès, dirigits per comtes i marquesos. A la mort de Carlemany, l'imperi es va dividir i els seus descendents rivalitzaren pel control del territori. Això va ser aprofitat per comtes i marquesos, per exigir que les terres administrades foren vinculades hereditàriament. La societat feudal està dividida en un grup privilegiat i un altre grup no privilegiat. El grup privilegiat està format pels velatores, que són el rei, que és el primus inter pares, és a dir, el primer entre els nobles, l'alta noblesa i els cavallers. L'altre grup privilegiat són els oratores, que està format per alt clero, que pot ser regular o secular. El regular són els abats i abadesses, que administren un monestir, i el secular, els arquebisbes, bisbes i cardenals, que administren una diòcesi. El baix clero es pot dividir en regular i secular. El regular eren els monjos i les monges que vivien al monestir i el secular eren els capellans que vivien a la parròquia. El grup no privilegiat són els laboratores, que està format per els camperols lliures, que poden abandonar el feu i arrenden terres al senyor. Els artesans viuen a la ciutat, organitzats en oficis en gremis. En canvi, els serfs no poden abandonar el feu, estan sotmesos al règim senyorial i paguen rendes senyorials i prestacions personals. El feu. El feu és la terra que un rei o un noble donava al senyor per guanyar-se la seva confiança o perquè el senyor li prestara la seva força militar que els protegira. Les terres que constituïen el feu es dividien en dos tipus. La reserva senyorial era la part del feu de l'explotació de la qual es reservava per al senyor. A la reserva senyorial es trobava el castell, on ell recibia les terres de cultiu, els productes que lliuraven al senyor, i els prats i boscos. Als boscos i prats, els camperols només podien caçar o recollir llenya, a soles amb el permís del noble. Els masos eren porcions de terra que el senyor concedia als camperols perquè n'obtingueren l'aliment necessari en canvi d'unes rendes en forma de diners, de productes o serveis personals, com treballar gratuïtament les terres de la reserva senyorial. A més de les terres, els senyors feudals gaudien de drets de jurisdicció sobre els seus feus, impartien justícia i cobraven impostos. Els camperols pagaven per l'ús del molí, la premsa, el forn i el ferrer. També el senyor cobrava als comerciants que travessaven el seu feu amb peatge i si creuaven els ponts amb pontatge. En cada feu hi havia diversos poblats on vivien els camperols que depenien del seu senyor. El repartiment de la collita. Un 50% de la collita dels camperols anava per a les rendes senyorials, el 20% per a tornar a sembrar, el 10% per al delme, que era de l'església,
i el 20% per alimentar-se. La vida del camperol. La vida del camperol a Europa feudal era una vida molt complicada, ja que no tenien molts d'aliments. Per això, sofrien molt de fam. A causa de no menjar, estaven molt dèbils i això feien que les malalties es convirteren quasi en epidèmies. Això explica la tassa de mortalitat tan alta que hi ha en aquesta època. A més, els camperols eren autosuficients, ja que es feien tota la roba, els calçats, se'ls feien tot. Els poblats feudals estan formats per el castell, on ahir resideixen el rei, els cavallers i els seus servents. El monestir, on resideixen el clero, que eren els abats i abadesses i els monjos i monges. I els poblats, que estaven formats per els camperols, els vassalls i els artesans. Conclusió. El feudalisme és molt important perquè comença a l'edat mitjana i acaba al segle XVIII. Com acabeu d'observar, el feudalisme dura molt de temps i dona pas a una Europa civilitzada i moderna. Aquest treball està realitzat per Pau Llopis Terrent, de segon UB, Maria Llopis Terrent, de segon UB, i Aitana Pérez Coscollar, de segon UB. Moltes gràcies i els esperem que us hagi agradat.